¿Qué tal? Saludos, buenas noches, bienvenidos. Comenzamos ahora, como les habíamos anunciado hoy, con un invitado especial. Estamos en pre-campaña, comienza la cuenta atrás para la campaña electoral autonómica y elecciones generales. Doble cita, la de los valencianos. Esta noche recibimos al cabeza de lista de Compromís por Valencia, Joan Baldoví. Buenas noches. Hola, molt bona nit. Y gracias por estar con nosotros. Encantat una vegada més. ¿Cómo van las cosas? Bueno, en una campanya infinita. Abans les campanyes duraven 15 dies, ara pareix que duren mesos i s'allarguen. Però bé, són els temps que corren i ens adaptem a ells. Y esto de elecciones autonómicas y generales a Compromís no le sentó muy bien cuando lo anunció el presidente Ximo Puig. ¿Cómo lo valora en este sentido, señor Baldoví? Bueno, evidentment no ens sentava perquè fixes que s'havien pres més de 4.000 decisions conjuntament i només una, la de l'avançament de les eleccions, no se's va consultar. Per tant, quan governes, jo crec que, en fi, és de lleialtat, de cordialitat, consultar quan vas a prendre una decisió d'aquest calibre. Però una vegada presa, escolta, s'ha acabat. Ja està, no hi ha més debat. Això és el passat. Val. El futur és que hi haurà dues eleccions, i n'hi haurà dues eleccions. Ho dic perquè avui parlant, jo tinc un tio major i mon tio em deia, a veure, però es vota a Madrid i a València? Jo dic, sí, tio. Enguany, les de València es voten en companyia de les de Madrid. I ahir una dona deia, però a Baldoví el podem votar? Sí, a Baldoví el podem votar perquè es voten les eleccions generals al Congrés dels Diputats y las elecciones a las Corts Valencianes. Y el señor Baldoví es número 1 por su partido. Sí. Eso hay que decirlo. Y votamos Congreso y Senado, que la gente tampoco lo sabe. Efectivament. I el Senat, a vegades, bueno, té la importància que té, però en esta legislatura ha tingut importància en dos aspectes. Una, l'aplicació del 155, i l'altra, el Senat, amb els vots del Partit Popular, va impedir que la regla del gasto, que el dèficit fora més gran i, per tant, que arribaren molts menys diners a les comunitats autònomes. Per tant, el Senat també té la seva importància. Mucho le vamos a preguntar esta noche a nuestro invitado. Decía recientemente que el electorado progresista está movilizado para no retroceder 30 años. Le preguntaremos por esto, pero la actualidad manda y estamos muy pendientes de estos decretos leyes. ¿Qué pasan con los viernes sociales? El Gobierno consiguió sacar adelante sus 6 decretos económicos en la Diputación Permanente del Congreso, cuando falta menos de un mes para las elecciones generales. Son medidas sobre el Brexit, inversiones locales, igualdad laboral, apoyo a parados mayores de 52 años, alquiler de vivienda y sector de la estiba. Votos a favor 40, en contra 25, abstenciones ninguna. En consecuencia, queda convalidado. El Gobierno obtuvo el apoyo de los mismos grupos que hicieron presidente a Pedro Sánchez en la moción de censura. Ese apoyo no evitó su crítica por electoralismo. La Diputación Permanente asume las funciones del Pleno cuando las Cortes están disueltas. En un periodo en las Cortes disueltas, esta Diputación Permanente analiza un conjunto de reales decretos ley que no son estrictamente técnicos o que responden a una urgencia, sino que expresan la voluntad del Ejecutivo de desarrollar un programa electoral. La verdad es que nosotros no estamos de acuerdo con que en este periodo, una vez disuelta la Cámara, se utilice para hacer decretos leyes. Que probablemente, y es un aviso a navegantes, probablemente con esta parte de aquí, probablemente los viernes sociales hubieran podido convertirse en viernes negros. En contra de los 6 decretos, el PP Ciudadanos respaldó el decreto para el Brexit, el de igualdad laboral y el de inversiones. Ahí estaba el señor Baldoví, porque está en la Diputación Permanente. ¿Cómo vivió este momento? Bueno, nosaltres ja vam manifestar que estàvem d'acord amb allò que estava dient el portaveu del PNB, Aitor Esteban, en el sentit de que probablement no és la millor tècnica legislativa utilitzar, diríem, els temps en què ja s'han dissolt les Corts per a legislar. També és cert que la mesa del Congrés havia posat moltes traves a que es poguera legislar d'una manera normal. Vostè penses que l'Estatut va tindre hasta 40 ampliacions del període d'esmenes, que només tenia un sol artícul. I lleis importants
que s'han quedat sense poder-se debatre han tingut fins a 47 ampliacions del període d'esmenes. És a dir, que hi ha lleis que se van aprovar en la seva tramitació a finals de 2016, de 2017, i hem arribat a 2019 i no s'han pogut tramitar per culpa. Però dit això, mos trien per a solucionar problemes. Ahir n'hi havia decrets que solucionaven la vida de persones. Per exemple, un parat de 52 anys, de 53, de 54 anys, que no percebia cap prestació. Pues a partir d'ahir queda convalidat. Una persona que està cuidant a son pare i a sa mare en casa, pues bueno, a partir de demà podrà tornar a cotitzar. Pero ¿no cree que es un momento electoralista, que las medidas pueden favorecer luego el voto? Es decir, sí que existe este planteamiento y es razonable, señor Baldoví, pregunto. Podria ser-ho, vale. I jo ho vaig admetre, vaig dir que estava d'acord amb això. Però dit això... ¿Qué prima más? Què prima més? Lògica. És a dir, prima dir que és electoralista o prima el que està dient constantment el Partit Popular o Ciutadans, els socios... Anem a veure, mos trien per solucionar els problemes de la gent. Ahir solucionaren problemes de la gent en el Brexit, en l'ampliació del permís per als pares a 16 setmanes. ¿Y estas medidas no se hubieran podido tomar antes de la convocatoria de elecciones? Probablement sí, probablement sí. I jo sempre li dic al PSOE que probablement ha sigut massa poregós a l'hora de treure aquestes mesures. Però insistisc, el Partit Popular i Ciudadanos en la mesa del Congrés han impedit moltíssimes vegades que es poguera legislar d'una manera normal y no en decrets llei. En torno a este tema, y cerramos con ello, escuchamos a Pablo Casado. Hablaba así de esta polémica de los decretos leyes y la decisión tomada en la Diputación Permanente. Ayer vimos la convalidación no de unos decretos sociales, sino de unos decretos abertzales. Es la primera vez en 40 años en el que el mundo abertzale presume de ser un socio clave para el Gobierno de España. Y esto a mí me produce sorpresa, indignación y estupor. Lo que vamos a hacer es ir al Tribunal Constitucional para decir que estos decretos no cumplen el requisito de que sean ni urgentes ni extraordinariamente necesarios y, por tanto, esperemos que así el Gobierno deje de hacer electoralismo a costa de nuestros impuestos, a costa de la memoria de las víctimas y a costa de la unidad de España. ¿Le indignan las palabras de Pablo Casado? Me indignen i bueno, jo crec que Pablo Casado, en fi, és patètic. A mi m'ha paregut absolutament patètic que un líder nacional estiga dient aquestes paraules. És abertzale donar-li el subsidi a un parat de 52 anys que no té més possibilitat de tindre altres ingressos? És abertzale que una persona que està cuidant a un familiar puga cotitzar i cotitzar a la Seguretat Social i que en el futur puga tindre una pensió? És abertzale pensar en les medides del Brexit que poden afectar als nostres camioners. 1.000 camions espanyols es posen en la frontera, es posen en Dover al dia. S'ha de preveure totes aquestes coses. Podem parlar de si era el moment adequat o no, però de lo que no podem parlar és de la utilitat d'estos decrets. I per tant, ahir, amb independència de qui vote a favor, votem a favor del bienestar de las personas. Lo decía, claro, no quiere que sean viernes negros, como lo resumía en esa intervención. Dejamos los decretos leyes. ¿Cómo ven expectativas electorales, señor Baldoví, gran conocedor de la política a nivel nacional? ¿Cómo están las cosas? Porque si hacemos caso a las encuestas no nos creemos tampoco mucho. ¿Cuál es la radiografía? ¿Cuál es su expectativa de lo que puede ocurrir? Lo que está claro es que el escenario es cambiante a una parte o a otra, que hay mucho voto indeciso y que todo puede pasar, pregunto. El meu pronòstic, amb totes les prevencions, i en definitiva no soc Rappel, soc Joan Baldoví, i jo em dedico a això, però ja hem vist que les enquestes fallen molt. Llegint les enquestes i les impressions personals que jo tinc, jo crec que Andalusia ha fet que molta gent
tinguera la mosca darrere de l'orella. És a dir, el govern andalús està molt calladet, però l'única mesura que ha aprovat, l'única, és la de baixar l'impost de successions per a aquelles persones que cobren més de, que hereten més de 800.000 euros. Jo crec que no és lo habitual. No és lo habitual que una persona herete 800.000 euros. Ojalà totes les persones heretaran 800.000 euros. Però no, és l'única mesura que ha fet. I jo crec que, en definitiva, la gent ha vist el que podria vindre i crec que l'electorat progressista està mobilitzant-se. I la meva impressió és que els dos blocs estan molt estables i amb una lleugera avantatge del bloc progressista i que els canvis es produiran dintre dels mateixos blocs. Bueno, usted hacía referencia a las elecciones de Andalucía, hace referencia a esto, es hablar de un nuevo actor político llamado Vox. ¿Cómo ve la aparición de Vox? ¿Le preocupa? Me preocupa que PP i Ciutadans facin seguidisme de Vox. És a dir, Vox, que és un partit que ja existia en molts països d'Europa, aquest vot estava des del PP, per la pròpia corrupció del PP apareix este partit, i a mi no em preocupa que existisca, jo sóc un demòcrata. Jo crec que el sol és per a tot el món i que tot el món té el dret a existir. El que sí que me preocupa és que dos partits que es reclamen constitucionalistes estiguen fent seguidisme de tot allò que està dient l'extrema dreta. I l'extrema dreta en Europa se la fica on se la té que ficar, fora de les institucions. Així pareix que el Partit Popular i Ciutadans la vulguin posar dins de les institucions només per a tindre la posibilitat de recuperar el poder. Cada uno sabrá. Hay que reflexione. Usted insiste mucho en que estas elecciones es importante conseguir un grupo parlamentario propio en Madrid para defender los intereses valencianos. ¿Este es el reto? El reto és tindre un grup parlamentari, o no tindre-lo, però tindre una presència decisiva en Madrid. Mira, ahir apareixia una notícia en els mitjans de comunicació valencians. El govern té retingut el FLA, que és un préstec, quan tindria que ser un finançament com Déu mana. Tenia retinguts 3.100 milions i això està afectant a persones. Està afectant, ahir dia la notícia deia que en centres de menors s'han de canviar menús o s'han de suspendre teràpies. Escolta, el que hem d'aconseguir és ser decisius en Madrid perquè veiem que el PSOE d'ací no és capaç, tot i tindre sintonia en el govern de Madrid, per a que vinguin els diners que serveixen per al dia a dia, per a pagar les factures dels treballadors que treballen en centres de discapacitats, en centres de menors. En definitiva, és necessària una presència important en Madrid para reivindicar lo que es esa financiación que no llega. Gobernó el Partido Popular, no se solucionó, el Partido Socialista tampoco. Per tant... ¿Y qué ha hecho Compromís en este aspecto? Porque sí que se le recriminaba desde aquí al señor Baldoví, a Compromís, de decir, bueno, pues ahora es momento de reivindicar, sobre todo en ese momento de presupuestos, ¿no? ¿Tuvo su momento? Tuve mi momento. A veure, la setmana anterior de la votació dels pressupostos, dijous, Compromís va estar renegociant amb el PSOE que aquests pressupostos eren millors que els de Rajoy, però volíem acabar-los de millorar per a tindre allò que es mereixíem. Estàvem avançant molt, la reunió va ser molt profitosa. A l'endemà, malauradament, Esquerra presentà la seva esmena a la totalitat, immediatament el PDeCAT presentà la seva esmena a la totalitat i ja arribarem a la següent setmana i ja era evident que els pressupostos no anaven a eixir. No obstant això, Compromís, i vull que quede ben clar, ho intentarem fins a última hora. Nosaltres diguem
que les esmenes a la totalitat del PP, de Ciutadans, d'Esquerra i del PDeCAT que es voten per separat. I segurament no eixiran i, per tant, els pressupostos es podran tramitar. Lamentablement, ni PP ni Ciutadans, però tampoc PSOE van permetre que les esmenes a la totalitat es votaren per separat. Ese momento fue, pero no se consiguió, lógicamente, por lo ocurrido. Y Pedro Sánchez ya dijo en su momento que no era el momento, permítame la redundancia, de abordar el tema de la financiación. Entonces, ¿cuándo? A veure, ¿a dónde vamos? Pregunto. Jo sempre dic, m'agrada ser just. Jo sé que el problema del finançament, com que afecta a 10 comunitats autònomes, bueno, a 15 perquè 2 tenen sistema foral, és un tema complicat d'encaixar. Però el que sí que es pot fer és una compensació mentre s'arriba a un acord. Esto es lo que reclama. I això és el que estàvem negociant nosaltres. I ahí sí que té potestat l'Estat de dir, bueno, pues, els valencians, i ho reconeix Montero, Montoro, Rajoy i Pedro Sánchez. Ho han reconegut els 4, els 2 ministres d'Hisenda i els 2 presidents del govern. Estem infrafinançats. Tenim un producte interior, una renta per càpita 12 punts per baix. Per tant, i un finançament que fa que tots els anys ens tinguem que endeutar per a prestar serveis fonamentals del dia a dia, sanitat, educació, serveis socials. Doncs, bueno, jo ja sé que és difícil arribar a un acord per al finançament, però, com a mínim, donem la possibilitat d'una compensació i ja arribarem a un acord, però compensem i no me faça que m'endeute per uns servicis que jo li estic prestant a vostè, perquè vostè me'ls ha encomanat a mi, y que al final, para poderlos prestar, yo me tengo que endeutar. Yo creo que eso es... Puede ser una buena fórmula, esperemos que así sea. La compensación hasta que llegue la reforma de la financiación. Es pot fer. Es pot fer. Bueno, pues esperemos que sí. Momento de irnos a la calle, señor Baldoví, porque siempre que viene nos gusta que la calle le pregunte también, y así lo hemos hecho hoy también. Así que vamos con los ciudadanos porque tienen inquietudes de saber cosas de nuestro invitado. Primera pregunta de la calle. ¿Cuál es el peor y el mejor momento en esta legislatura? Bueno, el mejor. El mejor, el dia que es vota la moció de censura i enviarem a Mariano Rajoy a Santa Pola, un lloc idíl·lic de la costa valenciana on el senyor Mariano Rajoy tenia la seva plaça de registrador de la propietat. I el peor momento jo crec que va ser en el moment en què no vam ser capaços de construir aquesta alternativa que posteriorment sí que va ser possible en la moció de censura. Quan al principi, per pors d'alguns, en fi, per les circunstàncies, vam ser incapaços... ¿De presupuesto se refiere? Sí, bueno, no, fins i tot d'un govern progressista. Jo sempre he dit que a principis de 2016 existia una majoria, que després s'ha vist a l'hora d'aprovar decrets, a l'hora d'aprovar la moció de censura, s'hauria pogut construir una majoria que hauria pogut escriure la història d'una altra manera. Probablement les coses no haurien passat de la mateixa manera si hi hagués hagut un altre govern a Espanya i finalment no va poder ser i Mariano Rajoy, amb l'ajut inestimable o amb l'extensió inestimable d'una part del Partit Socialista, torna a ser president. De sus palabras, ¿podemos definir una legislatura agridulce? Sí. Lo dejamos ahí. Más agri que dulce. Que dulce, vale. Lo dejamos ahí, claro. Más agri que dulce. Vale. Segunda pregunta de la calle para el señor Baldoví. Señor Baldoví, ¿cómo se siente al ser el político mejor valorado? Ah, caray. Bueno, esta pregunta, moltes gràcies a la persona que la formula. Personalment, com diem els valencians, molt pagat. Molt pagat. Yo cambiaría la pregunta, ¿cómo lo consigue? A veure, no m'entrene, sincerament,
A mi me donaren els periodistes parlamentaris un premi a la millor relació amb la premsa. I jo vaig dir, mai un premi ha sigut més immerescut perquè realment jo no faig res. Vull dir, jo intento ser amable en tot el món. Accessible. Accessible a tot el món, atendre a tot el món, sigui un mitjà d'abast nacional com un mitjà d'abast valencià o fins i tot estudiants que estan fent el treball de fin de carrera o les pràctiques. Jo els intento atendre a tot el món. Intenta arribar a acords. És a dir, per a mi ahir, lo dels decrets, era més important votar que sí que ficar peros. Per tant, ser útil a la gent que t'ha votat. Bueno, pues el mejor político, mejor valorado, sin duda alguna, durante ya 2 legislaturas. Sí, bueno, casi. Bueno, 8 trimestres. 8 trimestres. Tercera pregunta de la calle para el señor Baldoví. Señor Baldoví, ¿cree que Chimo Puig se equivoca al adelantar las elecciones? Lo preguntábamos antes. Sí. Lo contestó, pero por... Sí, categòricament, sí. Si les raons que va esgrimir Chimo Puig és que volia valencianitzar la campanya, justament ha passat el contrari. Estem parlant del que passa a Madrid, molt més del que s'ha fet en esta legislatura així, que ha sigut molt i bé. Es cierto, se está hablando más a nivel general. Claro. Es la realidad. Cuarta y última pregunta para el señor Baldoví. ¿Cómo vivió la moción de censura de Mariano Rajoy? Pues mire, li vaig a contar una anècdota. Sí? La meva filla estava esperant el seu primer fill, el meu primer net. Que ha sido nieto, es cierto. Sí, que ha sigut net. Enhorabuena. I recorde que quan vaig acabar de votar i se van veure els resultats, quan se van veure els resultats, vaig pensar, Manel, que era com anaven a dir-li al meu net, Manel, t'abuelo tira a Rajoy. Bueno, pues ahí está, esa anécdota que uno enlaza también con la vida personal, lógicamente. Sí, Son momentos que se recuerdan, históricos. Sí, efectivament, era històric perquè per primera vegada, a veure, a mi Rajoy no és que em caiguera mal, jo he tingut una relació cordial amb ell, he tingut debats aspres, però jo crec que en lo personal hem tingut una relació cordial. Era tot el que havia fet Rajoy. Rajoy va fer, poca broma, en els 4 anys que va estar, 250 lleis i decrets lleis. Molts en contra, al meu entendre, en contra de la majoria de la gent. La reforma laboral, la reforma del sistema elèctric, la llei Mordaza, per posar només 3 exemples, que encara continuen vigents, alguns en la totalitat y a 3 parcialment. Bueno, pues así lo vivió el señor Baldoví, esa moción de censura histórica en el Congreso donde ha estado en primera fila. Sobre el Partido Socialista, el señor Baldoví le exige, especialmente a Pedro Sánchez, que aclare su postura en los pactos postelectorales. ¿Por qué? Bueno, es importante también para el ciudadano, lògicamente. A veure, jo estic veient els gurús, i aquesta paraulota que ara s'estila... Està tan de moda. Els gurús econòmics del PP i de Ciutadans també estan parlant, per exemple, de rebaixar pensions, de privatitzar part de la sanitat, de privatitzar part de l'educació. I mira, per a mi això són pilars fonamentals de l'estat de benestar i que han d'estar sempre en mans públiques. L'Estat ha de garantir aquestes 3 pates, diríem, de l'estat de benestar. I, per tant, jo crec que és important que el ciutadà, quan vagi a votar, tinga clar què va passar a l'endemà en el seu vot. En el cas de Compromís, que estiga tranquil, segur. Amb nosaltres hi haurà un govern progressista per a revertir tot allò que se va aprovar en tot el mandat de Rajoy i que encara queda pendent i per avançar en moltes de les lleis que s'han quedat ara, en fi, parades en el Congrés. Jo, per tant, com diem els valencians, com més clars, més amics. Nosaltres diguem ben clar què farem en el nostre vot. I a nosaltres ens agradaria, després de les declaracions del senyor Guerra o del senyor Ábalos, que em preocupen més que les del senyor Guerra, que el PSOE tingui aquesta indefinició. Com més clars, més amics. Que diga, va
pensa pactar en Ciutadans o pensa constituir una majoria progressista com la que ahir va aprovar aquests decrets que anaven a favor de les persones. Hablaba usted del señor Ábalos. Vamos a escuchar lo que decía en torno a estos pactos y la preocupación que hay también en torno a ello. Lo escuchamos. Todo nuestro esfuerzo es conseguir un grupo parlamentario suficiente que nos permita un gobierno socialista. Monocolor, como ya planteamos después de la moción de censura, que no quiere decir que tengan que ser militantes del partido, como así además hemos demostrado, pero sí con una orientación socialista. Se ha dicho que yo preferiría un gobierno de coalición con Ciudadanos y no es cierto. Yo le estoy preguntando, ¿no? Yo creo que nosotros hemos desarrollado una acción de colaboración con Podemos en estos meses. Yo creo que es positiva. Yo creo que nos ha permitido llevar adelante políticas progresistas y yo me parece que esa colaboración debería seguir dándose. ¿En una fórmula de gobierno? Pues no lo tengo tan claro. Todo nuestro esfuerzo es... En una fórmula de gobierno no lo tiene tan claro. ¿Esto es lo que preocupa, señor Baldoví, de sus declaraciones? Efectivament, és que no aclarís... Sí, és un poc confuso. Anem a veure, si així en València hem sigut capaços de governar la Diputació, l'Ajuntament de València, el govern valencià ha funcionat bé, en fi, el senyor Ábalos s'ha de donar compte. El señor Casado parlava del voto 33 a Berzale. Bueno, pues podem parlar del voto 33 de Compromís, perquè si ahir Compromís haurà votat en contra, estos decrets no s'haurien aprovat. Per tant, donem-li la importància que té cada vot. I després, el senyor Ábalos no aclareix ni blanc ni negre. Él quiere un gobierno monocolor y yo también quiero un... Pero esto se ha acabado, las mayorías absolutas. Pero esto se ha acabado. Y el preu de la taronja ha pujat. Si el senyor Pedro Sánchez vol ser president, primer tindrà que pactar amb nosaltres el tema de l'infrafinançament i el tema dels pressupostos. I després haurem de veure si entrem o no entrem en el govern. Si vol governar, farem falta tots. O, si se'n vol anar en Ciutadans, doncs, bueno, és una opció legítima, a nosaltres ens pareix equivocada, perquè probablement amb Ciutadans ahir no s'haveren aprovat els 6 decrets lleis. 3 s'haveren quedat en el tintero. Pero, sin embargo, Ciudadanos ya le ha pedido el pacto preelectoral al Partido Popular. ¿No tiene la sensación, señor Baldoví, que algo está fallando? En lugar de hablar de propuestas, de lo que interesa a los ciudadanos, como usted bien explicaba anteriormente, ¿hablamos solamente de pactos en esta campaña o llegarán las propuestas? Espero que arriben les propostes. Jo sempre dic, en les campanyes electorals no s'hauria de parlar de banderes, de lazos, de el pedir perdón a México de Catalunya. Parlem d'ací, parlem de València, de Castelló, d'Alacant. Parlem de lo que ha fet el govern valencià en estos 4 anys. Si vivim millor o pitjor que fa 4 anys. Si ho han fet bé. Si hi ha un percentatge major de valencians al que ja ha arribat l'estat de benestar. Què pensem fer en el futur? Què pensem de les pensions? Per exemple, què pensem? Nosaltres ho tenim clar. Nosaltres volem blindar que en la Constitució les pensions, és a dir, que quede ben clar que no es poden privatitzar ni total ni parcialment, com estan dient els gurús de Ciutadans i del Partit Popular. Nosaltres entenem que les pensions han de ser públiques. Hem de parlar d'aquestes coses. I probablement alguns estan més preocupats dels pactes postelectorals, de si recuperaran o no recuperaran el poder. El poder aprofita per a millorar la vida de la gent. El nostre vot ahir, que era el vot 33, va fer que avui moltes persones puguen viure millor que vivien ahir o després d'ahir. Per tant, per això aprofita estar en el govern. Esto es importante, porque no sé si tiene usted la misma sensación, pero salga lo que salga en esas próximas elecciones, parece que el escenario que nos va a plantear es otra vez ingobernable. Bueno... Pregunto, reflexiono.
A veure, no anem davant de la trona, És possible que es pugui plantejar un escenari en el que immediatament no es conforme un govern. Y ya estamos cansados de eso. Sí, jo crec que la gent està cansada. Jo crec que la gent el que vol és passar ja les eleccions i que els polítics deixem de parlar de veritat. I, sobretot que baixem el to. Baixar el to en política és absolutament fonamental. Menos ruido y más nueces. Y per això fa falta tranquilitat, baixar el acaloramiento político, baixar les paraules. És dir, jo estava sentint avui el senyor Casado i dient los Otegi decretos, hombre, en fi. Esto es caldear el ambiente. Esto es caldear el ambiente. És a dir, eren decrets que beneficiaven a la gent i, per tant, bueno, parlem d'aquestes coses. Hem de baixar el to necessàriament si volem solucionar problemes molt importants. Vull dir, en este to no solucionarem mai el problema de Cataluña. Claro, es que aquí yo creo que radica todo el problema. Venimos de una legislatura en la que solo se ha hablado de Cataluña, en el que solo se ha hablado de esos lazos amarillos, en el que solo se ha hablado de lo que estamos viviendo también histórico, este juicio del proceso. Todo esto, lògicamente, activa, desactiva tota la política. Mira, així, en València, a nosaltres, a alguns, ens diuen que si catalanistes, que si volem reproduir, i nosaltres no parlem mai intentem que se parle dels problemes que tenim així. Jo representaré a ciutadans valencians de la circunscripció de València que m'enviaran allà. I m'envien allà perquè parle dels problemes d'ací. I això és el que jo faig. I n'hi ha temes, evidentment, d'abast nacional. Jo el que dic és que en aquest clima és impossible arribar a acords. Jo poso l'exemple d'un matrimoni, de dues persones que conviuen juntes, matrimoni o dues persones que conviuen juntes. Si hi ha un clima de crispació, en la vida podrem arribar a un acord. Hem de baixar el to per a poder parlar. I a partir de parlar és probable que en algun moment puguem arribar a trobar alguna solució. Però si no baixem el to serà imposible. Imposible. Bueno, pues bajar el tono. Entramos en la recta final. Señor Baldoví, ¿por qué hay que votarle para que sea diputado otra vez en esta legislatura por su partido, por Compromís? ¿Qué va a hacer por los valencianos? Ha hablado de esa financiación importantísima, esa posible solución de compensación que nos ha explicado. ¿Qué más va a defender en Madrid por nosotros? Mire, a mi a vegades me pregunten, programa, mire, els valencians en només dos coses podrien tindre un programa electoral. El primer, la financiació. Quan li fiquem cara i ulls a lo que és el finançament, sabem que en un finançament adequat podríem haver construït totes les escoles i llevar tots els barracons. Construir escoles són llocs de treball. Obrers, pintors, cristalers, fusters, gent que neteja. Amb un finançament adequat podríem tindre a tota la gent de la dependència dins. I escolta, això són recursos públics que arriben a persones en un estat de necessitat. Per tant, gent que podria pagar un cuidador, gent definitiva. I després, pressupostos generals de l'Estat. Pressupostos generals de l'Estat hi ha una cosa tan important com són les infraestructures. Si tinguérem, que fins ara no hem tingut, els pressupostos generals de l'Estat en arreglo allò que s'ha aprovat quasi per unanimitat en València, per unanimitat, i en Madrid només en l'extensió de Ciutadans, de que les inversions tingueren que veure en el nostre pes demogràfic en l'Estat, representem l'11%, és a dir, si les inversions de l'Estat vingueren així l'11%, podríem crear a l'any fins a 25.000 llocs de treballs directes, fent les infraestructures que estan passant, el túnel passant de València, el corredor mediterrani, que fa, si estiguera acabat, fa que les nostres empreses siguin més competitives. Un caixó de taronges, un quilo de taronges, portat en camió o portat en tren a la frontera en França,
és 4 cèntims més barat. Per tant, més competitiu els nostres productes. Qui parla de la taronja parla del taulell de Castelló, parla de qualsevol altre aspecte de la indústria valenciana. Per tant, llocs de treball. Només en uns pressupostos justos i un finançament com pertoca, en això els valencians tindríem el nostre programa electoral. Per què tenim que votar a Compromís? Per 2 raons. Primera, perquè nosaltres parlarem en campanya el dia de les eleccions, a l'endemà i a l'any que ve, dels problemes que passen entre el riu Sénia, allà en Castelló, al riu Segura, allà en la frontera amb Múrcia. I perquè amb el nostre vot hi haurà un govern progressista que farà que aquestes tentacions de polítiques que vagin en contra de les persones, en contra de les pensions, en contra de privatitzar la sanitat, en contra de privatitzar l'educació, aquestes polítiques no tinguin cabuda en el pròxim govern. Un placer, como siempre, que haya estado con nosotros. Seguiríamos, nos encantan sus reflexiones. El tiempo no nos da para más. Señor Baldoví, le deseamos una feliz campaña electoral. Queda mucho o poco, dependiendo de cómo se mire, pero mucho que explicar a los ciudadanos en una campaña sin duda apasionante. Gracias. Moltes gràcies, he estat molt a gust. Moltes gràcies. Buenas noches. Buena nit. Invitado especial para cerrar esta semana intensa en 7 Valencia, en 7 Televalencia. Volvemos ya el próximo lunes. Que pasen un buen fin de semana. Estamos en precampaña, no se lo pierdan. Apasionante. Buenas noches.